Hola, molt bon dia. Estem al castell de Claramunt, a la Pobla de Claramunt, i estem pujant cap a la porta del darrere, que no la principal, on hi ha, just en aquest mur, al costat, l'església que està venerant, que venera a Santa Margarida, que pobreta va patir martiris i tota mena de càstigs. A dins hi ha un retaule, una reformulació del retaule antic que es va perdre, però què ens interessa d'aquest mur? Mireu, veieu que està bastant malmès, no? I és que diuen que durant els anys 30, 40, 50, no se sap massa bé, la gent es dedicava a pujar aquí dalt amb pics i pales i amb escarpes per buscar entre els murs un Cristo d'or. No pas un Cristo gros, sinó un Cristo petit que es veu que està, o estava, perquè no ho sabem, amagat dins les muralles o dins les parets. En aquest cas diuen que estava amagat en aquest tros i que per això ara veieu que hi ha tants forats aquí. Podeu pujar de visita al castell de Claramunt i no cal que feu forats. Segurament el Cristo d'or, si existia, ja se l'han emportat, i gaudiu de l'espectacle.